El Regne Unit és un estat format per la unió de tres regnes: Escòcia al nord, Gal·les a l'oest i Anglaterra a la resta. Entre els muntanyencs de la Gran Bretanya s'ha fet molt popular fer l'ascensió dels cims més alts de cada regne, amb un temps total acumulat inferior a les 24 hores. Es sol començar per pujar el pic Scafell, de 978 metres d'altitud, el cim més alt d'Anglaterra, que està situat al nord a la regió anomenada Lakeland, és a dir, Terra dels Llacs. El segon en altura és el cim de Gal·les, que, tal com vàrem veure en un reportatge més a principis del mes de maig, s'hi pot accedir amb un tren cremallera, ja que pràcticament arriba dalt de tot. Es troba al nord del Regne de Gal·les i s'anomena Snowdon, amb una altitud de 1.085 metres. Quan no hi plou, cosa poc habitual, ja que és un dels indrets amb la pluviometria més alta de tota la Gran Bretanya, arriben a pujar-hi milers de persones cada dia. I el tercer cim és el més alt del Regne d'Escòcia. S'anomena Ben Nevis i fa 1.344 metres d'altitud. Aquest és el que us proposem pujar tot seguit, juntament amb la riuada de persones que cada estiu hi fan cap. Per tant, anem cap a Escòcia, passant per la seva bonica capital, Edimburg, amb el magnífic castell i la diversitat de parcs i jardins. D'aquí anem al poble i castell de Stirling, parada obligada per veure el monument de William Wallace, soldat escocès del segle XIII, que va lluitar per la independència d'Escòcia i que es va fer més famós el 1995 amb la pel·lícula Bravenheart, de l'actor Mel Gibson. D'aquí cap al nord comença la zona de muntanyes i fiords que tant caracteritzen el paisatge escocès. També d'ovelles amb molt pelatge i de les vaques escoceses. El cim de Ben Nevis està a tocar la ciutat de Fort William, situada al fons d'un llarg fiord escocès de la costa de Ponent. Des d'aquí es pot veure el cim, sempre i quan no hi hagi núvols, cosa molt poc freqüent en aquesta zona. Així que ens hem de contentar en saber que el nostre objectiu està dins d'aquesta nuvolada. Hi ha rètols per tot arreu que expliquen i indiquen el camí cap al cim, de manera que no cal patir per perdre's, ni tan sols en dies de boira espessa. Per això, gairebé sempre, especialment a l'estiu, hi ha gent, molta gent, anant amunt i avall. So I'm from Germany. We're here at Ben Nevis. It's a very enjoyable hike. 1,000 meters elevation. It's pretty hot already. I think the climate is more the difficulty. Yeah, we do it to get your head free, to get out of nature. So that's why we're here. Well, I heard that 9 out of 10 days, Ben Nevis is in clouds, so there's never good weather, I guess. And also, this is the UK, right? So. Hi. Conquering Ben Nevis, mama made it here. The trail is quite nice. I think it's understandable that there's so many people here, so many tourists. Lesser would be better, but I mean, it's also nice for the people that live here. They make business out of that, so that's actually okay. A 560 metres d'altitud es troba el gran llac anomenat Lokanmi Amtisuia. Aquí, el camí és totalment pla i permet agafar forces després de la primera pujada, però sobretot afrontar tot el que resta. El paisatge és típic d'aquesta zona, herba i matolls per tot arreu, ja que els arbres no creixen a aquesta altitud. So what we've got here, this is halfway Lokan, which is about 700 meters. The height is 1345, so it's about halfway, hence the name halfway Lokan. So it's another 600 or so meters to the top. There's over 100,000 people a year come up Ben Nevis, so which is why it's important they stick to the paths for, you know, preventing erosion and also making sure that it's nice and safe getting up to the top, because the weather on top can be quite brutal. It changes massively. Fins i tot hem trobat una parella de bascos que els acompanyem durant una bona estona, just quan les nuvolades ens embolcallen completament.
Nada, hace 5 años que vinimos a trabajar y a aprender inglés a Inglaterra y siendo el más alto de Gran Bretaña, pues hemos decidido venir aquí. Precioso, la verdad es una pena que esté nublado, pero bueno, esperándonos, ya nos esperábamos esto siendo de Escocia, ¿no? Vine con un amigo hace 3 años y para mí la segunda vez, sí. La primera vez que vine fue en abril y estaba todo nevado y fue espectacular, nevado, pero bien, está muy bien. Hay gente, pero bueno, no es que obstaculiza el paso y bien. Sí, solemos venir de vacaciones y así, cada cierto tiempo, pero bueno, normalmente solemos venir por el paisaje, por el monte, pero la verdad que el tiempo no acompaña. Con un poquito más de sol quizá vendríamos más a menudo, sí. Ells, igual que molts excursionistes de la Gran Bretanya, també volen aconseguir el repte de pujar als cims més alts dels tres regnes. Hemos hecho 2. Este, que es el más alto de Escocia, luego hemos hecho el de Gales, que es el Snowdon, y nos falta el de Inglaterra. Todavía no hemos hecho el de Inglaterra. Pero Iker sí que es de los que hace los 3 picos más altos del País Vasco, eso sí que los has hecho unas cuantas veces y bueno, sí. Aquí también había que venir y pues como un challenge personal, digamos, sí. Vinga, Gor! Deixem a Ízaro i Iker enmig de la boira i per un camí ara ja totalment pedregós anem pujant fent immenses zigzagues. D'aquesta manera la pendent no és tan forta. De tant en tant hi ha algunes fites que són com a petites muntanyes de pedres amuntegades. Ja a prop del cim, el camí sembla una autèntica rambla de gent que puja i d'altres que ja han fet el cim i baixen. Llàstima la boira que no deixa veure el paisatge, però podria ser pitjor. Volem dir que aquí acostuma a bufar amb molta força el vent i amb descensos sobtats de la temperatura. Per tant, dins del que cap, encara podem estar contents. Más sencilla de lo que me esperaba, ¿eh? No sé, la gente hablaba del Benevis, sí que es la cima más alta, pero es largo. Nosotros hemos venido tranquilitos, la verdad, hemos tardado unas 3 horitas, pero bien, fácil, sencillo, digamos. Una pena que esté nublado, y porque si no las vistas serían impresionantes, me imagino, pero bueno, bien, bien. Nosaltres continuem enmig d'aquesta immensa explanada fins a assolir un promontori que representa el cim del Ben Nevis, de 1.344 metres d'altitud. En un altre promontori, molt més alt, hi ha un petit refugi bivac. Resulta que està situat a la torre d'un antic observatori meteorològic. Les ruïnes que hi ha al seu voltant són els edificis que van albergar despatxos i dependències de la persona o persones que durant anys van viure en condicions meteorològiques extremes aquí dalt. Les observacions obtingudes en aquest observatori varen ajudar el científic escocès Charles Wilson a aconseguir el Premi Nobel de Física el 1927, el primer de temàtica meteorològica per la invenció de la càmera de boira. Això fa que Ben Nevis no tan sols tingui l'honor de ser la muntanya més alta d'Escòcia i del Regne Unit, sinó també d'haver ajudat notablement a la ciència, quelcom que la fa encara més especial.